Des de demà ja es poden comprar els tiquets d'autobús per l'11 de setembre. Hi ha un termini de 15 dies per poder-los adquirir. Es podran aconseguir al local d'Òmnium Garrotxa, als baixos del carrer Sant Pere Màrtir, número 35, en els dies compresos entre dilluns i dijous fins al dia 30 de juliol. L'horari d'obertura del local per comprar els bitllets serà de 6 de la tarda a 8:45 del vespre. Un cop acabat el termini, no es podran comprar nous tiquets fins al dia 17 d'agost, sempre quan hi hagi places lliures o s'hagin aconseguit més autobusos.